activant la wifi del mainat. És el de la trinca, el que està una mica per allà. Complint el mòbil amb emoticones per passar l'estona. Sembla estrany que tant de temps ignori tant. I ara són les 12:19, sé que no són les hores de despertar-te, però la vida és molt avorrida sense el teu cos. I ara són les 12:19 i fora ja plou, però només volia dir-te que la vida és molt avorrida sense el teu cos. Versió maxi single. Crec que ara em volen descopiar. No entenc per què veritat seran les multes, però n'hi ha tant que em portes. I aquí estic, braços en creu i despullat. I ara són les 12:19 fora de presó. I ara són les 12:19 i